Els propietaris dels terrenys i camps per on ha de transcórrer la nova línia elèctrica entre Drall i Andorra es mostren indignats amb el traçat, ja que consideren que afecta a massa cultius. Segons la Mancomunitat de Regants del Canal d'Arabell i Bellestar, la línia hauria d'evitar al màxim les afectacions als camps fèrtils, cosa que en el projecte no és així. Aquesta finca en particular volen posar una pilona aquí on estem situats nosaltres, quan per vindre aquí a buscar aquest camp han de fer una curva a la línia elèctrica, quan tenen amb línia recta poden passar per termes municipals que no afectarien a particulars, termes municipals que ja estan esplanats, que hi ha un abocador de bessures, llavors les terres que són ermes, que no estan cultivades, i han anat a buscar una finca cultivada per travessar cap a l'altra banda, que hi ha més finques cultivades, que posaran dos pilones juntes, quan si ho fessin en línia recta trobarien una pilona i no molestarien a tants particulars. Des de la Mancomunitat de Regants també estan molestos perquè Red Elèctrica no s'ha posat en contacte amb ells per saber per on discorren les tuberies de reg. Ells no s'hagin posat en contacte amb nosaltres per saber els problemes que es poden trobar en el cas de fer-les, on hi ha tuberies a pressió, tuberies que no estan preparades per passar camions de gran tonatge, i nosaltres en cap moment hem rebut cap notificació ni cap res de res. I clar, això també ens sap una mica de greu de cara a nosaltres, perquè després no ens trobem en problemes, perquè en plena campanya de reg uns trenquen una tuberia de pressió, una tuberia general, i aquí fem una pèrdua a tots els veïns importantíssima. D'altra banda, en les reunions que alguns propietaris han mantingut amb tècnics de Red Elèctrica se'ls ha notificat que rebrien entre 1.000 i 5.000 euros per pilona que s'hagi d'instal·lar en els seus terrenys, depenent si són camps o boscos.